ens facin saber tot allò que creguin que pot ser de l'interès de l'endirecte. 933711012 o bé endirecte@tvcatalunya.com. Aquest és el correu electrònic. Quins seran? Comencem a parlar ja de preparatius de Nadal i els preguntem quins serien per vostès els caganers que hauríem de posar enguany al pessebre. A quin personatge hi posarien? Hi ha un taller dedicat a caganers i a altres objectes de ceràmica a l'Estartit que justament el que fan és pensar cada any quins són els protagonistes que caguen millor. Mirin. Què s'hi cou aquí dins? Doncs aquí dins estem coent a l'Estatut. Vols dir l'Ernest Benach? L'Ernest Benach, exacte. Ens va fer molta il·lusió al veure al Congrés i al Parlament aquest acte tan especial i vam decidir l'Ernest Benach. Incloure el president del Parlament de Catalunya com una de les noves figures de caganers d'enguany. Quantes hores ha estat dins del forn? Dins del forn està unes 7 hores i el forn puja fins a uns 1.000 graus. O sigui que l'Ernest Benach s'incorpora a aquesta galeria de polítics catalans que teniu fets d'altres anys. Aquest és el Benach, ja acabat. El Benach, en Carot, en Maragall, el Saura, que el presentem nou aquest any, el Mas... I aquell que hi ha al darrere? Aquell que hi ha al darrere és en Piqué. Ah, molt bé, d'acord. Escolta'm una cosa, quan decidiu quins són els personatges que s'incorporen com a nous caganers de cada any? A principi d'any. I després, durant l'any, depèn de l'actualitat, doncs anem fent d'altres. Ara, aquest any ha sigut l'últim, el de l'Estatut. Clar, l'Ernest Benach, perquè se n'ha parlat molt en aquest temps. Quina altra figura esteu treballant també com a novetat d'enguany? Doncs estem treballant també, com sempre, els futbolistes del Barça, perquè ens estan donant en aquests últims anys moltes alegries. Aquest és el Samuel Eto'o, no?, aquest que teniu aquí. I aquest és l'Eto'o, exacte. És l'Eto'o que, com saps, va ser quasi màxim golejador de la Lliga passada i aquest any... Porta també un munt de gols. Carro, sí, exactament. I també heu incorporat algun altre personatge? També de futbolistes? Hem incorporat el Carles Puyol com a català i gran defensa. A més, amb aquestes malenes fantàstiques, és molt representatiu. Exacte, és superrepresentatiu el Carles. També heu incorporat l'Ibarretxe enguany? El Lendakari, exacte, l'Ibarretxe. Després un Diable. Després el Bebé, com veieu aquí, perquè a la família hem tingut més descendència. Pensava que no fos també en relació als prínceps d'Astúries. I ens ajuda també la Leonor, també una possible representació pel pessebre, no? Com que som a l'any del Quixot, doncs naturalment en Quixot i en Sancho, i aquest personatge que està aquí d'esquenes? Aquest és un personatge que l'any passat, si te'n recordes, ens va sol·licitar. Ah, sí, en Bush, el George Bush. Exacte, el president Bush, sí. Molt bé, veig que domina la bola del món, no? Tot el globus terraqui. Pensa que, a més, és un personatge que ha estat molt i molt sol·licitat des dels Estats Units a través d'internet. Ah, sí? Doncs potser li haurien de posar aquí més aviat un missil en comptes d'una tifa, però vaja, Déu-n'hi-do. Potser sí. Molt bé, doncs ja hem conegut els nous caganers d'enguany.